Jo sempre vull un poc més, un poc més, un poc més. Jo no sé què passarà quan no arribi a un punt que no millori. Segurament me posaré de mala hòstia. Ara per ara, Quins Joan anys? Reynoso pot Quins estar ben anys? content. El I què mallorquí tens ha en sumat una compte? nova medalla al seu currículum després d'acabar tercer en la prova de crono de la Copa del Món del Canadà de ciclisme adaptat. Per això entrena cada dia, per superar-se ell mateix, com ha fet des de fa 7 anys, després de resistir l'impacte d'un llamp. Una experiència que li serveix per no baixar els braços mai. M'ha ajudat bastant en el moment que vas patint. Dius, vinga, va, te venen imatges a dins el cap de com estires i que no podia fer i que ho fas ara. I, bueno, ajuda. Enguany ja acumula 3 medalles en Copes del Món i 2 ors a la Copa d'Europa. El seu pròxim repte és el Campionat del Món a Holanda, on espera superar el resultat de l'any passat en què va guanyar una plata i un bronze. Jo som una persona molt mal de conformar. Jo, si me'n vaig a córrer, és per guanyar. Com mai no es conforma, també vol participar als Jocs Paralímpics de Tòquio del 2020. Ganes me'n fa moltes. No sé si aniré o no, però jo crec que ho faig bé. Els números li donen la raó. Fins aleshores, Joan Reynoso continuarà entrenant i acumulant medalles.